I sembla mentida que aquest tema, aquesta cançó que sona de fons, la disfruta tant el nostre tècnic, el Pep Sallagués. No m'obre mai el micròfon, necessita que soni aquesta guitarreta, perquè el tio no sé si es posa en ambient o fa que pensi en vells moments o bons moments de la seva vida. Recordeu, és un tema que es diu Ol de Sant Joan, la festa de Sant Joan, que aquí ens agrada tant i que l'orquestra Mother, Father, Sister and Brother va fer fa uns anyets, als anys 70. Nosaltres la fem servir de sintonia i en aquests moments per presentar els nostres invitats. Són de la casa, els coneixeu moltíssim perquè són com de la família. Jo me'ls sento quasi com fills meus. Em refereixo a aquesta gent que fa pel·lícules autèntiques, fa pel·lícules que tenen èxit i sobretot l'última que també està que vola per tots els cinemes de tota la comarca. Em refereixo a la gent de Zolen Films, em refereixo al Toni Villazán, al Víctor Beltrán, avui li he dit bé, la Judit Gómez, l'Eva Salas i també a l'Enzo Villazán. Hola, Enzo. Hola. Oi, veus? Està l'Enzo, eh? Avui ha vingut el gran Enzo Villazán, aquest pedazo d'actor. Escolteu-me, molt bona tarda a tots. Molt bona tarda. Aquí havia quedat una cosa l'última vegada que vau venir, mig pendent, que era una il·lusió que teniu. Això mateix. I aquesta il·lusió d'alguna manera s'ha fet realitat. Està al Festival de Sitges. Això serà el dijous. Va, Toni, endavant. Estem molt contents d'haver aconseguit estar al Festival de Sitges. Bueno, estem com ens dona aport i col·laboració amb la projecció que farem a l'Espai Jove i estem molt contents d'aquest moment. A Zolen Films estem, vamos, que no cabemos dentro nuestro. Quan vau rebre la notícia, què va passar, Víctor? Que quasi deixo de treballar. Estava treballant, em va trucar Toni i va dir la notícia i la veritat que fantàstic. Millor impossible, no es pot demanar més. Era un dels vostres somnis, Judit, Eva, que això teniu ganes de passar per Sitges, tot i que ara explicarem que abans heu fet un viatget. Sí, fuimos a Baracaldo. Bueno, es nuestra primera proyección fuera de Cataluña y estábamos muy contentos. Era para agradecer al compositor, que también era de allí, pues su trabajo con la pel·lícula Más allá de la imagen. Jo he vist fotos d'aquest viatge, algunes d'elles divertides, per exemple la Judit dormint al cotxe, dormint... No estava durmiendo. O con cara de éxtasis. Y yo no sé qui tenia al costat. Era cara de sufrimiento, de que tenía un hambre. ¿De sufrimiento? Te lo juro, Ramón. Pero si estabas con una carita allí de... Hola, mi amor, yo soy tu lobo. Escolteu-me, com va anar aquest viatge a Baracaldo? Sé que va anar bé. Sí, muy bien. Us ho vau passar bé? La projecció de la pel·lícula? Sí, bueno, a ver, no tuvo el éxito que esperábamos, pero bueno, no podemos salir y besar el santo, como se suele decir, pero bueno, estuvimos muy bien. Però és una passada que us cridin des d'un poblet, de Baracaldo, que aneu al País Basc. Això mateix. No sé si anàveu amb gastos pagats. No. No, és a dir, us ho vau pagar de la vostra butxaca. Sí, la veritat és que... Que no nos engañe, que nos diga la verdad. No, és que tenim un home aquí dins que ho vau saber tot. Ens van trucar per fer aquesta projecció, també nosaltres per agraïment a José Ra Gutiérrez, que és el compositor de part de la banda sonora, i bueno, no vam tindre poc públic, però bueno, el públic que vam tindre va ser molt emocionant i va ser una sala molt bonica. Sí. Diu poco público, però selectivo, més, bueno, Vam conèixer molta gent allà que té un gran cor i esperem treballar amb ells. És que últimament, ara feia uns dies que no veniu per aquí, i us heu mogut molt i feu coses estranyes, és a dir, un dia us veiem amb el José Luis Gil de Aquí no hay quien viva o... Què passa? No passa nada, estic explicant una cosa, home. Esteu també treballant amb altres projectes, veig fotos de la senyoreta Judit, no sé si són anuncis o què coi esteu fent, és a dir, que no pareu. Sí, no. Realment, Zolen Films, ja us dediqueu a això? Heu deixat els vostres treballs? No, encara no, però tot apunta que té una bona finalitat i de moment el que estem fent projectes molt interessants com aquest que dius amb el José Luis Gil, que són unes gales que faran per Catalunya i segurament després per arreu d'Espanya. I estem molt contents que... I això ho fareu vosaltres? Això ho farem nosaltres. Nosaltres fem els vídeos pels comerços i pel poble, tipus, com diríem, El Sabe no lo sabe, al canal de 4, i farem una cosa tipus així. I de moment hem fet 2 gales i començarem a fer ara la tercera a Granollers i pensem que tenim futur amb això. Enzo, tu t'ho passes molt bé, no?, amb aquesta família que tens? Sí. Perquè,
Exacte, mira, això que has sentit aquest home que ha sortit pel que ha dit, diu per què? Per què t'ho passes bé? Perquè et fan fer coses que t'agraden amb tu? Tu estàs pensant. Yo no entiendo por qué. No t'avorreixes mai, no, amb aquesta gent? Amb el papa, la mama... I quasi podíem dir els tiets. El Víctor i la Judit. A veces nos dice que paremos ya porque le involucramos en todo lo que podemos, pero bueno, siempre dejándole un margen. Si él no quiere hacerlo, no quiere participar, pues no. Escolta'm, digue'm una cosa. Quin és el moment que tu vas passar més bé de la pel·lícula, més enllà de la imaginació? Aquel momento que te pasaste, digo, oh, cómo me he reído, qué bien que me lo he pasado. A ver si te acuerdas. Me va divertir al poble fantasma. Quan vas anar al poble fantasma. Quanto cabrón. Que hi havia fantasmes de veritats, home, per l'amor de Déu, quines paraules. Que hi havia fantasmes, em vas sentir tu? No. No. Però tenies por? No. No, si ell no té por. Escolteu-me, feu-me una mica 5 cèntims de tots aquests projectes. Gil, què més hi ha? Això de l'anunci, què és, Judit? Cosas que van saliendo, Ramón. No, cosas que van saliendo, pero es que no pagáis. Pues gente que, bueno, es que realmente lo del proyecto Samapu no sé muy bien cómo salió. Creo que era lo de... Sí, bueno, és un projecte que van fer amb Xavier Garcia, que és el que porta en capdavant aquest projecte, i està fent una aplicació per mòbil per totes les platges de, pues ja sabeu, la Costa Dorada, el Maresme, i ens han contactat amb nosaltres en fer un vídeo promocional d'aquesta aplicació de mòbil que explica el funcionament més o menys de lo que és. I bueno, el que volen fer és un projecte de crowdfunding per veure si guanyen els calés que necessiten per fer aquest projecte, però té molt bona pinta perquè en temps real podràs veure la temperatura, el vent que fa, tot en temps real. Però deixeu-me que posi la guinda final. És a dir, no ja puc sorprendre'm més que m'envien un WhatsApp, un bon home que està per aquí, també a través del Facebook, i el veig portada d'una pel·lícula al costat de la Imma Cuesta, el senyor Víctor Beltrán, el senyor Víctor del Bosque, conyo. Què passa, Ramon? No, home, ets portada d'una pel·lícula espanyola. Bueno, això té el seu temps també, a veure... El seu temps? Vull dir, espera, deixa'm explicar-me, home. Però tu treballes, fill meu? Res, mira, això que Judit la van agafar d'una agència d'allà de cinema i tal, i faltava un personatge, aquest personatge soc jo. Portava ell, no? I, bueno, estàvem allà, que van dir, vam ballar a la conga, vam estar, em sembla... ¿Cómo lo explico? Tu ballant la conga! Espera, que suena a cachondeo, pero no lo es. Tu ballaves el plátano balú. Escúchame, por favor. Escúchame, muchacho. Bueno, pues el caso que vamos para allá, nos hacen un contrato de 12 días, 11 horas diarias, comemos con ellos, desayunamos con ellos, cenamos con ellos y por poco dormimos con ellos. Con la Cuesta, Víctor? També, quasi. Ostres, i per què no em truques, que tens una mica aquí? Bueno, llavors, aquí el que passa que no em deixaven el telèfon i per això no et vaig trucar, però el que anava és que vam rodar unes escenes de nit i de dia, també, com Cachondo. Espera, que faig un pensament, tio, com estic liant. T'estàs fotent... Bueno, el cas, que som uns... com se diu ara? Ara t'has quedat en blanc. No, perquè m'has posat nerviós, però bueno, som uns invitats per part de Paco León, del Miquel, que es diu Miquel a la pel·lícula, i que estem allà com a extras, com figurants, estem sortint tothom per darrere i això, i va haver-hi un dia que van dir, anem a ballar una conga. Això és un nen que es fica una mica cachondo per veure a la Imma Cuesta i s'apropa amb ella per darrere. I clar... El nen ets tu. El què? El nen? Cachondo? Ojalà, però no. Bueno, i llavors comencen a ballar la conga, el Paco León diu conga, tothom allà a ballar la conga, i van treure la foto d'aquí i he tingut la sort de sortir a la portada de 3 bodes de más. El pare de Braga 10 duros, senyores. Si en voleu comprar, sempre és interessant comprar calces a aquests preus. Espera un moment. Digues, què passa? Que vols comprar unes? L'altre dia... També la Judit es va ficar en contacte amb una productora italiana, que el director és italià, i sortim també com a extras a la pel·lícula Perdona que te llame amor. Caram. No, de moment no. Però en aquestes pel·lícules per sortir d'extra millor no anar. Bueno,
No se sap mai. Dicades porno, l'altre sí. Bueno, tu sabràs, tu, escolta'm, que tu ja has fet una mica de tot en aquesta vida. Cinta, Joan. El llibre és molt divertit, vull dir que... I ara ha sortit la pel·lícula, ara estan fent la pel·lícula, doncs. Ja us deia, companys, ja veieu que tenim aquí una gent jove que està fent moltes coses en el món del cinema, en el món de la publicitat, en el món, no sé si del sèptim art, o setè, esteu fent moltes coses i també m'agradaria, Joan, tu que t'agrada tot vos, això. quan s'estan obrint camí amb el que costa, no? Tal com està la vida, jo m'ha fet molta, no sé, m'ha entretingut bastant aquí el company el que ha dit, però em sembla que el guió no te'ls ha pres gaire bé avui, Bueno, ells són així de senzills, no? En el fons. Escolteu-me, més coses, perquè clar, ja ho sabem, el grup hi ha la cabeza que sempre pensa i sempre treu noves idees, i ja heu anunciat una nova pel·lícula, però abans esteu intentant fer un càsting. Això mateix, ja hem començat amb el càsting i tenim la col·laboració del teatre d'aquí que hi ha aquí a Vilanova, aquí a baix, al carrer, no sé com es diu el carrer ara mateix, i ja s'han ofert a utilitzar les sales del Teatre de Vilanova, on fan les classes, i sortiran tots segurament de Vilanova també. És certa aquesta notícia que hi ha 700 persones apuntades? 799 por ahí. Però vosaltres teniu un do diví, perquè la gent us segueix i vau participar de les vostres pel·lícules, i amb una pel·lícula que aquesta dona, la Eva, més o menys ja la té quasi allò que dius a punt de llançar la idea, perquè Sí, a ver, el guión base, digamos, ya está preparado. Lo que pasa es que ahora, viendo los escenarios, pues quizá incluyamos más cosas. Por ejemplo, la Escuela Pía nos va a dejar su escuela. Allà hi vaig anar jo, ¿Sí? Cuidado que no trobeu una foto meva allà. La gravarem. Jo vaig anar a Calculapi també. Tu també. Ostres, que no hi hagi algun os teu per allà. Pues que no, el don de la labia de Víctor Beltrán. Vas anar a convèncer el director dels Escolapis. Correcte. Es deixen tota l'escola per nosaltres. Entonces, al ser una escuela tan grande y tal, pues quizá hagamos más escenas allí. Así que puede ir variando el guión. Pero bueno, ya lo tenemos. El guión base ya está hecho. El guió literari ja està, més o menys, i ara falta el guió tècnic, que és el que estem ara treballant, a veure les localitzacions, els planos, com fer-ho, com estem fent. Ja té nom, oi, la pel·lícula? ¿Cómo? Ja té nom la pel·lícula. Sí, se llama El hombre de la oscuridad. I serà la comarca tota? Fareu tota la comarca, diguéssim? Sí. Tenemos pensado Vilanova, la Escuela Pía y alguna localización más, en Calafell, y queremos que sea una película más urbana que las anteriores. Vale. Las anteriores han sido de bosque y tal, pero esta queremos que sea más... Sortirà a carrers de Tarragona, que ja tenim la confirmació d'un departament de l'Ajuntament de Tarragona que es diu Tarragona Film Office, i ja tenim la col·laboració d'ells també per localitzacions tant com de carrers com locals municipals. Això també hem tingut molt bona sort, i també un consultori mèdic que el farem a la Bisbal del Penedès. Mare meva, que hi passaran per filmar los terrers no fer pagar un cànon? Una escola, un consultori mèdic... No. Víctor, te veo abierto de piernas. Els ajuntaments són dels permisos i no s'han cobrat cànon. Això mateix. Això està bé. Això és cultura. Això s'apoya la cultura. Pero yo creo que no tenemos que pagar, ya que no vamos a comercializar la película. No somos una productora profesional, somos una asociación sin ánimo de lucro. Sí, però sabemos com el gastan los políticos. Sí, bueno, sí. Sí, no, la veritat és que a tots els ajuntaments i totes les portes que estem trucant, ara mateix amb el currículum que tenim de 2 anys, de totes les coses que estem fent, ens estan agafant bastant bé. Ja et dic que hem anat a parlar amb l'Ajuntament de Calafell, el de la Bisbal, i tenim molt bona acollida de moment. I si hi ha gent que es vol apuntar al càsting, encara està a temps? info@zolenfilms.com. El Joan diu que ell vol fer un avi cachondo. Us podeu apuntar, tot el món és lliure d'apuntar-se i ja sortiran les dates dels càstings. Enzo, ¿tú vas a participar en la película nueva? Sí. ¿Ya vas a hacer el casting tú también? Digues que sí, pot quedar bé. Clar, digues que sí, que has fet. Està enxufat. Aquest és enxufat, Justament, tema anecdòtic, el que ens explicava l'Enzo, doncs l'escena que ell ha disfrutat més de la pel·lícula Más allá de la imaginació, potser és el tros que a mi em fa més por. Més respecte, no? I quan he sentit ell que deia que s'ho havia passat pipa, no? En aquest tros, dic, mare de Déu. Porque con Albert y Joel siempre estaban haciendo tonterías. Amb la nova pel·lícula repetiran actors?
Alguns sí, jo crec que sí. És a dir, tot i que hi hagi càsting, vol dir que serà una pel·lícula amb molta gent, sí, amb molta figurant. Perquè et facis una idea, passem de 2011 50 actors entre actors i figurants, 2012 a 2013 entre 70 i aquesta 140. 140, Ramon. Entre figurants i... El doble. Figurants i actors. Bueno, doncs Joan, estàs a pocs dies, apunta't, passa el càsting, ells et miraran amb bons ulls. Que m'apuntin ara i ja està. Li fas l'ullet a la Judit, li fas l'ullet. Pues no es broma, no es broma. Necesitamos gente de todas las edades y un actor vacante es de tu edad, bueno, más o menos. Bueno, pues sí, así que mira, nunca se me sabe. avisáis si me toca dejar el barba, me lo dejo. Mare meva. Volies dir alguna cosa, Cinta? No, doncs això comentava l'Udell, no? Que m'ha resultat curiós el que ell ha dit, l'Enzo, de que, esclar, ell ho veu evidentment des d'un altre punt de vista, no? El que són els rodatges, des d'aquest meravellós edat que té des de la infància, no? I que ho vegin d'aquesta manera tan diferent com realment després es veu a la pantalla, no? La nova pel·lícula, Judit, Víctor, seguirà la dinàmica del bosque o més enllà de la imaginació o canviem una mica d'estil? Cambia bastante de estilo. ¿Sí? Esta va a ser de miedo. De miedo, allò... Mare meva. Drama, terror psicològic. Ves-me buscant una música de por, perquè hi hem de posar l'ambient ja, No sé, busca alguna, no sé, el thriller, Michael Jackson, si sempre poses la mateixa. Vosaltres sí que teniu tot preparat, tots els aparells a punt, perquè jo sé que el Víctor, el Toni, feu una mica de tot. I també el Guillermo, Alça, quin acoplament has fet aquí, nano. Es nota que no has estat mai a la ràdio, És que... Després vas a les ràdios de la competència i això no ho fas. Sí, pitjor encara, ¿Teniu previst data de començament del rodatge? En principio de noviembre teníamos pensado, pero bueno... Nunca se sabe, porque como la localización, ¿no? 15 días. Sí, por eso. Pero todavía necesitamos las localizaciones que estén concretadas y entonces ya empezaremos. Pero más o menos en noviembre. Sí. Pues en novembre començarà aquesta pel·lícula. Per aquí a la Peixera també tinc un xicot que s'ha apuntat al càsting, Sí, ja me'n recordo. Quan l'he vist ja me'n recordat. El Sergio Galindo, que també diu que vol participar d'aquesta pel·lícula, a veure si servirà per actor. En tenim dos, el Joan, el Sergio i no sé, animem... I el Mr. Music. Ramon, el Mr. Music ja va fer un cameo a la segona pel·lícula que jo us hi agrairé tota la vida, aquest detall que van tindre amb mi, amb la Cinta Casany i amb el Javi Santamans. Pringareu, I tant. Pringarem. Home. Nosaltres saps que sempre estarem al vostre costat per el que necessiteu, pel que ens agrada el que fem, pel que creiem en el que feu, i tenim moltes ganes de que tot això vagi una mica més enllà. I que d'aquí un temps vingueu aquí o a la tele i em digueu, no, Solen Films ja som professionals, jo ja no tinc de mirar aquells cotxes, ni tindre més accidents, que per cert et veig molt recuperat, ni el Víctor tingui d'anar, no sé, a buscar patata, jo ja m'entenc, i ell també, o que la Judit, que és preciosa, i la Eva, pues, que també tinguin el seu espai dedicats a aquests sèptim art que tant ens agrada. Recordem a la gent, el dimecres tothom a Sitges. El dijous, va, Toni. Sí, bueno, aquí el dijous 17 d'octubre a les 19:30, 19:45 a l'Espai Jove de Sitges, al carrer Josep Soleita 6, número 4, i l'entrada és gratuïta. Podreu veure Massa de la Imaginació. I bueno, us volia donar que us deixava aquest cartell. Fantàstic. Us regalàvem. Moltíssimes gràcies. Perquè el tinguéssiu aquí i a veure que ho pugui veure tot el món. Fem una petita pausa musical i després parlem dels propers projectes, deixant a part aquesta nova pel·lícula, que sé que també n'hi ha. Posa'm una mica de música, Pep Sallarès. Aquesta em vols deixar la del thriller? Sí, doncs va, que vagi sonant, va. El thriller del Michael Jackson, que ens va molt bé a l'hora de parlar de cinema, amb la gent de Fallen Films, amb el Toni, amb la Eva, amb la Judit i amb el Víctor, i també amb la gent que estem aquí, el Joan i la Cinta. A micròfon tancat, em deies que volies explicar alguna de la nova pel·lícula. Sí, bueno, hem de dir que ja la banda sonora ja està en marxa. Abans de començar, només amb el guió literari han començat a fer la banda sonora. Són tres nois, un de València, dos de Madrid i un de Calafell. Un de Venècia, em dius? De València. València. Ho de haver allà amb la gòndola. Que es diuen Javier Quilis, Samuel Martínez i Ignacio Núñez, i un d'ells ha estat nominat 3 vegades al Hollywood Media Awards.
Aviam, no fotem conya, però vosaltres No és conya, aquests contactes d'on te'ls traieu? Pues... Vosaltres teniu un do especial, és a dir, un carisma que la gent quan us coneix us feu estimar i la gent vol estar amb vosaltres, col·laborar amb els vostres projectes. Suposo que és així, perquè m'estàs parlant d'un tio que ha estat a Hollywood, d'alguna manera col·laborant, i que també vol fer coses per vosaltres. Això mateix, la veritat és que internet és la millor eina de publicitat gratuïta i a través d'això pues, la gent s'ha ficat en contacte amb nosaltres i hem aconseguit tindre aquest suport que és més que bueno, superbé. Víctor, amb tot això que us està passant, seguiu tocant de peus a terra? Sí, de moment sí. Però suposo que costa. Perquè saps què passa? Que quan estem a dissabte i diumenge que estem gravant i dius, hòstia, què estem fent, no? És una passada, estem supercontents, som més que una família ja entre nosaltres, però després arriba dilluns, Ramon, i ja tens que aixecar a les 6 del matí. Tens que anar a treballar i dius, ara sí que soc de peus a terra. És a dir, que viviu la realitat tal com és, sí. Però suposo que amb ganes de que canvi això, no? Això tenim el pàlpito de que això podria canviar. El que passa que necessita molta dedicació, moltes hores. Nosaltres, com estem treballant entre setmana, els caps de setmana quan tenim que treballar en això de Zolen Films, i bueno, però que sí, que tenim l'esperança de que això canvi cap a bé i de moment anem bé, de passet a passet, però des de que vam començar fins ara, fins a la data, hem progressat molt amb el material també i bueno, i ara la pròxima pel·lícula pot ser la bomba. Deixem-ho així. Deixem-ho així, perquè sí. Clar, aquesta dona quan pensa, jo no sé, es fot al llit, comença a somiar, comença a pensar i treu unes idees, i treu uns personatges i au, ves-li a darrere després. No hi ha un moment que li dieu, paga una miqueta, Eva. Para, cony! El seu marit, el Toni, jo crec que hi ha un moment que deu dir, ostres, és que aquesta dona tens una imaginació que possiblement als altres ens costa més assolir. En el caso de esta película, realmente yo no quería hacerla, porque a mí me daba miedo. Perquè... És a dir, tu penses coses de por i a tu et fa por? Si a ella li fa por... Ens vols matar? A mesura que penses es caga de por. No, porque... Això no pot ser, ens mataràs a disgustos, nena. Que voy a contar la historia de esta peli, del guión de esta peli. A veure, m'explica. Ahora sí que tendríamos que poner música de miedo. Una mica de música, un suspens, uns tabalets. Una mica de suspens. Bueno, si no... No me l'expliquis tot, De cómo empezó la cosa. Resulta de que, bueno, un día llegó mi hermano y a él le gusta mucho Iker Jiménez y todo esto. Entonces nos explicó la historia de un niño que había visto un personaje en la oscuridad, bla, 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 bla. Y entonces a mí me empezó a dar una taquicardia y esto me había pasado ya a mí de pequeña, pero yo no lo había contado a nadie. Y resulta de que, luego investigando, resulta que es un personaje que a mucha gente le pasa. Es un terror nocturno. Es un terror nocturno que de niñez, por lo visto, le pasa a bastantes personas. Entonces empecemos ahí el guión. Que yo no quería, yo quería una de risa, ya está, pero no, a ellos les interesó este tema, entonces pues comencé a hacer un poco. Y bueno, me ha ido bien como terapia, porque se me ha ido ese miedo que tenía. Quines teràpies que fot aquesta gent. Això és una teràpia nova, la teràpia del miedo. Només diem que li van preguntar al senyor Pedro, que va sortir en el Bosque del Pantano, sí. Allà que ens feia una miqueta de guia allà on estava Aitor. I aquest senyor també diu que de petit també li va passar, i aquest senyor té 65 anys, em sembla, si arriba, no sé si arriba encara, però també de petit li va passar. És a dir, és una anècdota, és un fet real que quan són petits a alguns nois o noies li passa. Pues estarem molt pendents d'aquesta nova pel·lícula, d'aquest càsting, i ara sí, nous projectes que abans deia que no sé si teniu altres coses a part d'aquesta nova pel·lícula. Ara estem rodant un TV show per un grup de música del Vendrell que es diu La Desbandada. Volen fer un tipus reality show i hem començat amb la gravació de les bateries. Bueno, amb l'estudi. Després tenim... Es miren entre ells, jo vaig estudiar. Tanqueu la porta que fa una miqueta d'aire, tio. José Ra Gutiérrez, el compositor del País Vasco, nos ha encargado hacer un cuento para que él pueda poner la música y realmente no sé para dónde lo quiere poner, pero quiere que le hagamos el cuento. Entonces estoy dibujando lo que son las ilustraciones del cuento. Tenim una eina per dibuixar, la Eva dibuixa bé. I amb aquesta nova pel·lícula, càmeres noves, material nou? Pues amb les donacions que hem tingut de Más allá de la imaginació, de les projeccions, hem pogut comprar
mantindrem la càmera perquè teníem un contacte que ens anava a deixar una càmera, però sembla que al final no podrà ser, però tenim hem comprat trípodes nous, uns rails, una grua... Oh, sí, tu com és professional? Sí. Jo ja veig conduint el Víctor allà, aquell trenecillo per el rail. Oh, que voy filmando, eh? En tu et va aquest rotllo punyetero? A mi m'agrada molt això de muntar. Al Toni li agrada més... No diguis això, que m'agrada molt això de muntar. Que queda lleig. Això no m'has deixat acabar, home. És que tu no ho acabes, ho deixes a mitges. No, a veure, això de... Com ho diem, tio? Muntar. Això de muntar les eines de treball, és a dir, el trípode, de muntar la càmera, muntem tot aquí. I bueno, la grua, també els carrils, ara és molt de material. Ara, en comptes d'arribar a les 9 del matí per començar a les 9:30, molt bé, tio. Sí. Ara s'ensenyen fotos, cosetes que van... Això de començar a les 9 per començar a les 9, muntar a les 9 per començar a les 9:30 a gravar, doncs no podrà ser. Ara tindrem que arribar com a mínim una horeta i mitja abans per començar a muntar-ho tot, i il·luminació, que també hem comprat 3 focus també, i un quart que ens ha arribat ara. I la veritat que sí, que ara amb molt de més de material tenim més il·lusió encara, perquè així ens adonem també que anem creixent cada cop una miqueta més i cada vegada una miqueta més professional. Teniu alguna meta, allò que dius, bueno, fins aquí, pagarem o... Limbo. No hi meta. És a dir, això és infinit, és a dir, seguir cada dia lluitant per aconseguir el vostre somni. Com a tot té un sostre, no? Hi haurà un moment que per tindre un toc més professional ja serà una inversió molt gran. Molt més gran, clar. Potser pues, subvencions o... Bueno, a veure, ara, per exemple, mira, m'he quedat sorprès perquè ahir vaig estar mirant les estadístiques de les visites de YouTube. 140.000 visites. I dissabte i diumenge 2.000 visites. O sigui, acollonant. Pot ser que meta no teniu, però poder trucar a diversos productes, fer publicitat, fer curs, fer tot el que sigui dintre del tema de lo que és la cinematografia, el que és tot aquest tema, ho teniu pensat de fer-ho, no? Sí, no. En projectes. Qualsevol projecte audiovisual que tenim l'agafem. Sí, hemos hecho el anuncio para Samapu, para la aplicación de móvil, y bueno, vino en la presentación el alcalde de Calafell, y él quizá nos pida también como un anuncio turístico, digamos, para el turismo. Para promocionar la ciudad. Exacto. Aviam, què dius, Enzo? Que aquesta gravadora de so és molt important per a la nova pel·lícula. Ah, sí? Però no sé per què. És a dir, que ell porta una gravadora. Això és una pista. Sabem que la cosa va relacionada. Teniu por, companys de Zolen, que això s'us escapi algun moment de les mans? Jo, al principi, quan començàvem a fer entrevistes i tot això, decíamos, ojo, que no podemos dar un chocazo, però jo crec que ara estem oberts que no es lleve la corriente, amb peus a terra, com tu dius, però tot projecte que es fica per davant intentem resoldre com aquest anunci. Mai havíem fet un anunci, tenien que ficar l'aplicació del mòbil, una simulació d'Android amb ordinador. Tot això és supercomplex que jo no sabia fer. M'he tirat nits i nits i nits intentar simular i al final ha sortit i es veu el vídeo de la Judit amb la Anna Aznar, que són les actrius, amb el Víctor i amb el Samuel Baus, i l'aplicació al costat, que es va reproduint a mesura que va passar el vídeo. O sigui que no tenim metes. ¿Teniu ya el actor principal de la nueva película? Será Enzo, que aunque ahora está muy cortado porque nunca había hecho una entrevista de radio, lo hace muy bien y bueno, es súper profesional cuando se pone a actuar. Y yo creo que lo hará muy bien. Ya ayer estuvimos haciendo pruebas de luz y tal, y él se tenía que poner en la cama así como asustado y está muy chulo. Y está bien. Sí, y bueno, ya la actriz principal, que será la madre de Enzo, no la tenemos todavía. Pero como será un papel muy dramático, muy intenso, queremos que sea... Que hayas aprendido, o sea, que haya tenido alguna formación antes o que tenga experiencia. Vale. Es a dir, que esteu ¿Y la buscant figura esta del hombre? ¿Lo tenéis ya o todavía no? No, pero bueno, como irá tapado, será como una sombra. Bueno, no. No sabemos. Es que yo estoy llegando a uno que tiene toda la pinta de ser a l'humanet. Què passa, Ramon? No, és que el Víctor i jo que tenim... Este tiene un papel muy bueno.
Mister, aquí també tenim el nostre company en Xavi Rondón que diu que ell... Què diu el màquina? Que ell s'ofereix d'actor i del que calgui. Aquest home, penseu, el Xavi Rondón ha fet coses d'aquestes, que es presenti al càsting. Li haurem de dir que es presenti al càsting. L'última vegada el vaig veure penjat. Recordem de nou a on t'han d'enviar. info@zolenfilms.com o si no a través del Facebook de Zolen Films poden entrar i apuntar-se al càsting sense cap problema. Rondi, apunta, ho que ha dit el Toni, i tu que tens ja una mica de virtuts de penjar-te del coll i algun dia et penjaran de vés a saber a bon, perquè he fet els túnels del terror i passatges i tot això, us podria anar bé per fer algun personatge, sobretot perquè li talleu el cap. I així no serà tan pesat al Facebook que posar coses, perquè és que a vegades arriba a ser pesadet. Que ho dic amb tot el carinyo del món, Xavi Rondón, que saps que se t'aprecia molt. Companys, el temps de la ràdio ja ho sabeu que a vegades passa inexorablement, no com jo voldria, sinó que va molt ràpid. Que tens ganes de dir alguna cosa més, Enzo? No. No? És a dir, sabem que tu seràs el protagonista, que seràs un gran protagonista. Sí. Ja em vas dir un dia que de gran volies ser actor. Ho saben tots els amics del col·legi que vau ser actor? Sí. Hi ha algun actor que t'agradi molt, en especial? Això que miris a la tele i dius, aquest m'agrada. Ell és més de dibujos animados. Els dibuixos. Quins dibuixos t'agraden, tu? No em diguis el Xinxan. Colet, colet. Aquests dibuixos són per nens grans. Però ja ho sé. El Simpson? No. No. Pues quins? Hora d'aventures. Sí, aquests són una mica... Bueno, és igual. Són catxondos. Són catxondos. Si tu passes bé, millor. Toni, Eva, Judit, Enzo, senyor Víctor. Moltes gràcies per la vostra visita a Canal Blau. Estarem dijous, com no pot ser d'altra manera, al vostre costat, veient ja no sé per quantes vegades aquesta pel·lícula que és encantadora, que recomano que la gent la vagi a veure. Joan, sisplau, el dijous a Sitges, que tu no l'has vist, és una gran pel·lícula. Anirà amb vosaltres. Pues vindràs amb mi, clar que sí. Hi ha lloc per Joan? Ell no ocupa gaire, és bona persona. Li guardem. El fotem al galliner, o deixem una sitgetana que es vagi entretenint ara que no l'escolta la seva dona. Si no tindríem problemes. Per cert, que la meva dona és del gènere de la por, és la que més li agrada, mira. L'encanta, Pues va, a veure si us animeu, que és entrada lliure, no? Sí, és entrada lliure i esperem omplir el dijous 17 a les 19:30, esperem omplir. Pues els sitgetans que escolten Canal Blau, els de Vilanova, Cubelles, Sant Pere de Ribes, Canyelles, tota la comarca, els que ens escolteu per internet, el dijous us vull veure tots amb aquest passe de la pel·lícula Més enllà de la imaginació, que us la recomano perquè és una autèntica passada, que és una pel·lícula que jo no diria que està feta per uns aficionats, sinó per uns autèntics professionals. I us dic una cosa, audiència, d'aquí uns anys aquesta gent se'n parlarà moltíssim, però no aquí, no, a tot el món. Gràcies, amics de Zolen, se us estima. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Posem una mica de música i en seguida continuem amb el Mr. Music Show. My kisses and my arms, a girl with all the charm.